Catalunya ha impulsat en els darrers anys l'ús de l'aigua regenerada per a diferents usos, aplicant a l'aigua depurada tractaments addicionals per fer-la apta pel reg agrícola, els usos ambientals, per garantir els cabals de manteniment industrials, la recàrrega d'aqüífers o els usos municipals. Els períodes de sequera, cada cop més llargs i recurrents, han provocat la necessitat d'adoptar noves mesures. En aquest vídeo us expliquem com l'aportació d'aigua regenerada en el tram final del riu Llobregat ha permès l'increment en la disponibilitat d'aigua per incrementar la garantia dels abastaments i mantenir els cabals mínims ambientals al riu. Aquest és un projecte de reutilització potable indirecta. Amb aquest projecte el que s'aconsegueix doncs, és aprofitar l'aigua que es depura a una part de l'àrea metropolitana de Barcelona, la depuradora del Prat, per tornar a produir aigua potable. Amb això doncs, el que fem és bombar l'aigua un cop regenerada en aquest punt i aquí s'incorpora al riu amb una dilució 1 a 1. Això vol dir que aproximadament en afegim una part d'aigua regenerada igual a la quantitat de cabal que baixa pel riu. Aquesta aigua barrejada segueix baixant pel riu i arriba 8 quilòmetres més avall a la potabilitzadora de Sant Joan d'Espí. D'allà tornem a produir una altra vegada aigua potable per l'abastament de l'àrea metropolitana de Barcelona. És un projecte que està aportant actualment un 15% de l'aigua que es consumeix a tota la regió metropolitana de Barcelona. Per tant, és un projecte que ens està ajudant molt a superar aquesta situació inèdita de sequera. Aquest projecte es va aprovar i es va aprovar fa 3 anys per tenir-lo previst per si arribava una situació d'extrema sequera com la que ara estem visquent. Per tant, en base a aquelles proves es va demostrar la viabilitat d'aquesta actuació i avui, doncs, gràcies a això, doncs, la podem utilitzar i això ens permet retenir aigua als embassaments i pal·liar els efectes de la sequera. Per tal de poder dur a terme aquesta aigua reutilitzada de manera segura, es van analitzar molts compostos. Primer de tot es va crear un grup de treball constituït per l'Agència de Salut Pública de Catalunya, del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, conjuntament amb Aigües de Barcelona i amb l'àrea metropolitana de Barcelona, que són els que gestionen els tractaments d'aigua reutilitzada. I dins d'aquest grup de treball vàrem fer una selecció de quins eren els possibles compostos que podien trobar en aquesta aigua. Es van fer una primera selecció de més de 1.000 compostos que possiblement podien trobar en aquesta aigua. A partir de què? Doncs a partir dels fàrmacs, els medicaments que es prescriuen en farmàcies, en els hospitals, els productes que s'utilitzen a les cases, tots els compostos industrials que es fan servir. Tot això es va fer una base de dades amb més de 1.000 compostos i a partir d'aquí vàrem anar seleccionant els compostos que tenien més probabilitat de ser presents en aquesta aigua. Es van analitzar més de 300 compostos d'aquests 1.000, perquè aquests 300 eren els que podien sortir de manera més probable, i d'aquests 300 compostos, tan sols 100 es van detectar en els tractaments o en els abocaments. Ja no mirem tan sols els compostos regulats. O sigui, la regulació en temes de salut pública, d'aigües potables o en temes de medi ambient, doncs regula de l'ordre d'uns 30-40 compostos. Aquí hem anat molt més enllà, no només els compostos regulats, sinó que tots els possibles compostos que podíem trobar doncs, amb aquesta aigua doncs, són els que s'han mirat. O sigui, s'ha fet un pas més enllà per poder donar el màxim de garanties i de seguretat. I aquesta seguretat està en els dos àmbits, tant en el medi ambient, perquè hem de tenir en compte que aquesta aigua baixa pel riu i, per tant, tot el que s'aboca aquí i es barreja amb l'aigua del riu doncs, ha de garantir el bon estat d'aquesta massa d'aigua, com també amb l'aigua que més avall es capta per ser potabilitzada. Bé, l'experiència que hem dut a terme aquí d'aigua regenerada potable indirecta és de les pioneres a nivell d'Europa. De fet, en altres llocs d'Europa i del món s'utilitza aigua regenerada de manera indirecta potable, bàsicament per recarregar aqüífers. Aquí, de fet, al Prat de Llobregat tenim la barrera hidràulica, que això ja fa molts anys que s'està duent a terme, i a Califòrnia també s'ha estat duent a terme durant molts anys la recàrrega d'aigua subterrània a partir d'aigües regenerades. També a Austràlia hi ha alguns exemples que s'aboca aigües regenerades al medi, però amb embassaments molt a la capçalera dels rius.
Però aquí tenim un exemple pioner pel fet de que s'aboca aigua regenerada tan sols uns pocs quilòmetres abans de la captació, estem parlant de 8 quilòmetres aigües amunt de la captació d'aigua potable, i amb una dilució molt, molt ajustada, de 1 a 1, 2 metres cúbics segon d'aigua regenerada per 2 metres cúbics segon d'aigua del riu. Això, aquest és el fet pioner d'aquest exemple, perquè el guany d'aigua és pràcticament directe, perquè quan s'infiltra aigua subterrània, evidentment hi ha un guany de recurs, però és més indirecte, aquí és directe, i a pocs quilòmetres aigües amunt de la captació. Aquest és el fet que fa que sigui dels, diguéssim, un exemple pioner a nivell d'Europa i arreu del món. Aquest projecte de reutilització potable indirecta del Llobregat forma part d'una estratègia més àmplia, que és l'estratègia de reutilització de l'Agència Catalana de l'Aigua pels propers anys. Aquesta estratègia té dues vessants. D'una banda, seguir fomentant la reutilització directa, és a dir, construint noves plantes de regeneració i conduccions per portar l'aigua a aquells usuaris que no necessiten aigua potable, com poden ser els agricultors o les fàbriques, normalment mitjançant acords de substitució. És a dir, demanarem a aquests usuaris que deslliurin el recurs que estan utilitzant en bescanvi per l'aigua regenerada que l'agència els hi proporcionarà. En aquesta línia preveiem construir 25 noves plantes que ens han de permetre més que duplicar el volum d'aigua que cada any es reutilitza directament. Aquesta és una vessant. L'altra vessant és seguir aprofundint en projectes de reutilització potable com aquest que avui estem coneixent. En aquest sentit, doncs, estem treballant en altres línies i, sobretot, una línia molt important serà la potabilització del riu Besòs. El riu Besòs, l'altre gran riu metropolità, és un riu composat en la seva major part per afluents depurats i on pensem que les lliçons que hem après amb aquest projecte Llobregat podran extrapolar-se. I, per tant, allà, en aquest cas, mitjançant sistemes de captació al·luvial, doncs, preveiem també construir noves plantes potabilitzadores que, com tots aquests projectes, ajudaran a resoldre el dèficit hídric de les conques internes de Catalunya i a ser més resilients davant de situacions de sequera com les que s'espera que el canvi climàtic pugui agreujar. El canvi climàtic està provocant una distribució irregular de les pluges i allargant els períodes de sequera. L'aposta per noves tecnologies com la desalinització i la regeneració són vitals per garantir les demandes de l'aigua en el futur, en ple context d'emergència climàtica. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.